Unes 200 persones que han donat positiu en coronavirus i unes 3.000 més que hi han estat en contacte participen en el primer assaig clínic per evitar la transmissió del coronavirus a Catalunya. Aquest és el primer estudi per trobar estratègies de prevenció que s'engega al món, segons ha explicat l'investigador Oriol Mitjà, que lidera l'assaig que s'ha presentat aquest dilluns 16 de març en roda de premsa al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. L'objectiu és, segons Mitjà, crear una barrera de contenció per frenar les transmissions. Esperem tenir resultats d'aquest estudi d'una forma ràpida. Hem treballat de la forma més accelerada possible per poder-lo posar en marxa i en 21 dies començarem a fer la mesura del que, de la nostra intervenció. La premissa de la qual parteix l'estudi és que és una malaltia molt transmissible. Una persona amb coronavirus és infecciosa durant 14 dies des de que comença a presentar els símptomes i la transmissió és per la secreció de virus en partícules orals. Aquesta persona infecta entre el 5 i el 15% dels seus contactes, ja siguin contactes de la llar o contactes propers de la feina. L'objectiu del nostre estudi és parar aquestes cadenes de transmissió. Es tractaran 195 casos positius als que es donarà un antirretroviral utilitzat en el tractament del VIH per rebaixar la càrrega vírica perquè així afecti menys persones i durant un període més curt de temps. I als participants en l'assaig que han estat en contacte amb persones positives, que són uns 3.000, se'ls administrarà hidroxicloroquina, un medicament profilàctic utilitzat amb la malària o reumatologies com el lupus i l'artritis. Aquest fàrmac, segons Mitjà, ha d'evitar la fusió del virus a la cèl·lula. A aquestes persones se'ls farà un seguiment durant 14 dies per comprovar si desenvolupen el Covid-19. L'assaig es farà a les dues zones on hi ha més casos positius de coronavirus, la Conca d'Òdena i la zona metropolitana nord de Barcelona.